Benvinguts a una nova entrevista del Cugatenc, que avui parlem amb la Marta Albir, com a membre de l'Assemblea de Voluntaris pels Refugiats de Sant Cugat, que a més el dissabte vam fer tot un acte en plaça Octavià amb la idea de visualitzar tota la reivindicació en favor dels refugiats i contra les fronteres que estan tancant-se arreu d'Europa en aquella ruta dels Balcans que ara està pràcticament bloquejada i els estan donant el trànsit de les persones pràcticament en mans de màfies únicament. Així que gràcies per atendre'ns i per obrir-nos casa teva, perquè aquí estem. Comencem parlant de l'acte de dissabte. Un acte que, ara que ja ha passat, quin balanç feu? Bona acollida? Heu sigut capaços de fer que la gent es sensibilitzi a nivell de Sant Cugat? Home, jo en aquest cas penso que va tenir una bona acollida, tal i qual va estar organitzat. Penso que sempre que vam anant amb aquests actes, la majoria ja estem sensibilitzats amb el tema, però que el vam fer visible, no? I el vam fer visible d'una forma molt visual. Uh-huh. El vam valorar bastant bé, sí. Sobretot la resposta de la gent que va venir, genial. Sabeu si hi ha algú que ara s'ha animat a partir d'aquell acte a participar en l'assemblea? Sí, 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 tenim nous socis a l'assemblea. Uh-huh. Una assemblea, a més, que m'explicaves que és molt àmplia, perquè hi ha gent que està movent coses, diguem-ne, a nivell molt transversal, perquè té més temps, però altra gent que va treballant des de comissions... Clar, treballem per comissions, és clar. A veure, tots treballem, tots tenim les nostres ocupacions, no tenim la majoria moltes hores per fer, i sí, es treballa una mica per... Bueno, jo, comissions, sí, diguem-ne així, no? Que l'acabem organitzar l'acte, ho vam fer entre tots, però potser bàsicament la comissió que el que volem és sensibilitzar tota la història que està passant amb els refugiats en aquests moments a Síria, però que n'hi ha en moltes més parts del món en aquests moments. Estem parlant de molts milions de persones desplaçades. Si anem als orígens de l'assemblea, quan naix la idea? Quan apareix l'impuls de poder muntar una cosa d'aquestes característiques? Neix d'una forma espontània. Jo crec que tota una sèrie de gent, quan va començar a haver-hi aquesta fugida massiva de gent de Síria, ja no de Síria en si, sinó dels camps que estaven esperant a poder entrar una altra vegada al país, és a dir, la gent que va fugir pensant que seria una cosa temporal, que podrien tornar a entrar i que van veure que la guerra no acabava i que massivament van començar a venir cap a Europa, que va començar a ser una cosa molt grandiloquent, molt grossa, que veient aquelles imatges a la televisió, suposo que nosaltres tenim una casa gran perquè, bueno, perquè la necessitàvem, fem teatre i tenim coses, la necessitàvem, bueno, a part de que les filles ja han marxat i tenim espai, la primera pregunta que tens és, com a mínim, jo puc acollir una família, perquè és la primera pregunta que tens, no? Que després veus que no és així, que no es fan així les coses, però que necessites, és a dir, que necessites fer alguna cosa, això que està passant et supera, no ho entens, no entens com la gent que està al poder, que podria fer coses, no les està fent, que és incomprensible. Això a mi encara em té bloquejada i suposo que a molts ens passa, i que tens la necessitat de fer alguna cosa. I llavors va ser com es va crear l'assemblea. Jo penso que el nucli també està en la gent del procés constituent, que n'hi ha molts que hi són i que una mica van ser els que van reconduir tota aquesta llau de gent que volien fer alguna cosa i es va crear l'assemblea. Jo suposo que va ser una cosa així, perquè tampoc en les beceroles hi vaig ser molt. Sé que vaig anar a les primeres trobades, no? Però en el transfons tampoc hi era, perquè per la meva feina ara vaig, ara no vaig, no puc ser massa regular. En el moment que comencen a haver totes aquestes notícies de més arribades a Europa, estem parlant de finals de l'estiu, pràcticament. Sí, sí, sí. Clar, hi ha una onada de solidaritat i les ciutats també comencen, algunes, a solidaritzar-se. Uh-huh. I Sant Cugat acaba declarant-se ciutat refugi. Sí, donem gràcies de tenir una població que ho ha fet, sí. I es crea una comissió operativa per Síria en la voluntat de poder afrontar en el moment que arribi algun refugiat, poder donar-li una casa o el que necessiten, depèn de... Ara, fa unes setmanes, ens assabentem que la comissió operativa que depenia de l'Ajuntament, està aturada. Com s'ha arribat a... A veure, l'altre dia vam estar parlant amb la regidora i ens va explicar que, esclar, ells, si arriben refugiats, ja ho tenen tot preparat. Per tant,
que està tot preparat. No? Clar, des de l'Assemblea pensem que aquells diners que estarien destinats doncs als gastos que provocaria tenir ja els refugiats aquí, que es podrien enviar cap allà. Clar, nosaltres no hi entenem massa, en aquesta reunió hi vam anar molt per organitzar l'acte de dissabte, per donar-los a conèixer què faríem, i a més ens han ajudat perquè van ser qui ens van posar l'equip de so i van estar amb nosaltres. Sí que vam, clar, ells van dir que ja ho fan a través del el famós tant per cent que es dona dins del pressupost dels ajuntaments amb aquests actes i aquestes coses, que ja s'està fent. Clar, això és el que hi ha. Tampoc et puc donar més dades perquè no les tinc. A més, ara no sabem, o sigui, encara que estem criticant una mica, no? De, ara s'ha aturat això, perquè s'ha aturat, però realment la dependència no la tenim de l'Ajuntament, sinó que està en mans de l'Estat espanyol i de la Unió Europea. Clar, és el que també ens explicava la senyora Susana Pellicer. Estem en un problema, la majoria de refugiats que són els que han pogut marxar, són gent que tenen mitjans per poder-se pagar aquest precari viatge, que és un precari viatge, però que els resulta molt car, perquè està en mans de les màfies, que és el que deies abans. Tota aquesta gent, molts d'ells tenen familiars al centre d'Europa o nord d'Europa, se'n volen anar a Dinamarca, se'n volen anar a Alemanya, aquí a Espanya no volen venir. Per ells, país com Espanya és un lloc de pas, per la majoria d'ells. No? Si arribessin a demanar el refugi aquí, és a dir, els papers aquí, això els suposaria i els obligaria a estar-se 2 anys aquí. I ells no volen estar 2 anys aquí, perquè saben que aquí no hi ha feina, que aquí estarien molt en precari. Ells prefereixen passar d'incògnit, si Espanya és un lloc de pas, passar d'incògnit, estic dient que és un lloc de pas, perquè ara el que s'està veient és que com que s'estan ballant totes les fronteres per Macedònia, bueno, per tots, el que estan és creant noves rutes per Àfrica, i que és molt probable que tinguem un gran allau de pas de gent per Espanya a través de Gibraltar. De fet, ja se sap que s'estan acumulant, perquè és el que dèiem abans, poden pagar-s'ho, i estan venint amb avió, i bueno, l'altre dia ens ho deia la regidora, que ja se sap que hi ha gent que ha arribat amb avió al nord d'Àfrica esperant poder passar per Espanya, però passar d'incògnit, no s'hi volen quedar. Que això és molt complicat. Segur que hi ha gent que sí que vindria de gust a Espanya. Ja ens ho deia que quan la guerra dels Balcans flataven autocars i que no venia, la gent a Espanya no volia venir, perquè no és el seu lloc que tenen en ment anar. No? De fet, l'altra ruta que es plantejava, un cop la ruta dels Balcans està tallada absolutament, perquè totes les fronteres estan tancades, era aprofitar Albània i xaltar a Itàlia. Sí. O sigui, que tenim ara probablement dos fronts, però el que s'està, bueno, el que es diu que serà massiu és el de nord d'Àfrica, passar per Gibraltar. I en aquest marc en què ja explicaves, probablement els refugiats no volen quedar-se a Espanya, estem depenent encara de que la Unió Europea i els governs de tots els països es posen d'acord per a repartir-se a la gent on ha d'anar. I en un acord, que ara en parlarem també, amb Turquia, des dels municipis, en una assemblea com la vostra, què es pot fer? Denunciar-ho i fer actes, esclar, és que no podem fer gaire més cosa. Denunciar, anar, s'estan preparant actes massius a Barcelona, en aquí l'altre dia ens deien que s'està, bueno, hi ha el dia del refugiat, que serà a la segona quinzena de juny, no se sap ben bé el dia en què es farà, que es vol fer un acte massiu. L'únic que es pot fer és denunciar, perquè realment les coses estan passant. I l'únic que podem fer, jo crec, això no ho hem parlat a l'Assemblea, però jo crec que el gir que ha fet el govern espanyol a través del ministre d'Exteriors dient que no estan d'acord amb que Espanya està en contra de l'acord que volen fer amb Turquia, penso que ha estat provocat del gran allau de firmes que en deuen haver rebut a través de diferents estaments que han firmat, perquè a mi m'han arribat per firmar des de diferents, sobretot d'Intermón Oxfam, no? que ens han fet firmar en contra, demanant pressió a l'Estat espanyol, perquè això no es pot firmar, és que és una indignitat humana, bueno, a mi em bloqueja aquest tema, ja ho veus. Turquia, l'acord amb Turquia, que de fet prèviament ja s'havia plantejat fer un acord amb Grècia i ara Grècia no va voler i s'ha passat a Turquia.
Com veus que la Unió Europea acaba pactant en Turquia en la idea de que no vinguin més refugiats, bàsicament, i controlar-los allà, I fora que de les fronteres? és que és com si els hi diguessin menja-te'ls amb patates, és que em sembla, de veritat, uns termes... És que no, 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 a mi particularment no em cap en el cap que a més, que s'estiguin vulnerant els drets humans, és que no m'entra en el cap, trobo que és del més, de la part més baixa, de la baixesa humana més gran que hi ha, que puguin arribar a afirmar una cosa d'aquestes. És que... Llavors... Tenim molt poca capacitat. Jo no necessito dir podria ser jo i la meva família que està allà, perquè són gent que està patint, que fuig d'una guerra, que no ve per luxe, no ve a prendre, fuig d'una mort que ells veuen segura i propera, d'un tema que veuen sense solució. Fugen de perill. Com els hi pots dir a aquesta gent? El que els hi ha costat arribar on està, torna't allà on eres. Preferiran quedar-se on sigui i morir-se allà que tornar a fer el viatge. Jo no necessito posar-me a la pell d'aquesta gent. M'imagino que estan passant molt malament. És a dir, no, m'entens? No necessito pensar en podria passar a mi. És que els està passant a ells, són éssers humans, no? Però si no tenim aquesta capacitat, com a mínim pensat, podria haver passat a tu. Gent molt catòlica, apostòlica i molt romana, demòcrates, cristians, estan fent això. Com pot ser que gent que ve d'una religió com la cristiana, que s'ha de fer el bé i que ens han predicat això, ara estiguin fent, prenent aquestes decisions, em sembla? L'altre dia una eurodiputada va dir no sé com podeu dormir per les nits. És que és això. És que jo no puc. O sigui, a mi, abans t'ho deia, jo no puc mirar les imatges. A mi quan un nen se'l van trobar mort a la platja i va ser una imatge que va córrer per tot el món, em vaig negar a veure aquella imatge. Jo no necessito veure-les, aquestes imatges, perquè sé que està passant, no necessito. I la gent som així, necessitem... A la final la vaig veure, és impossible viure en aquest món i no veure aquella imatge. Però procuro no veure-les perquè em poso a plorar i no dormiria. Però al final... I com pots dir a gent que les veu, les mira i tracta el tema en fent grans debats i pugui prendre aquestes decisions? Però al final aquestes imatges també han servit per a sensibilitzar a més gent. Clar, no, no. Jo entenc que s'han de posar aquestes imatges perquè hi ha gent que ho necessita. És així, és la humanitat, és així. Critiquem molt com està portant-se, però com s'hauria de portar l'assumpte? Què s'hauria de fer perquè aquesta gent realment entenc que el que voleu és que arribi a Europa i tingui el seu lloc? Bueno, jo penso que el primer que s'hauria de fer és que no hi hagués guerres. Jo no sé quins mecanismes, però penso que s'ha de poder fer mentre hi hagi mercadeig d'armes, que és el que està passant, que està provocant les guerres. Aquest és el nucli del problema. Que hi ha països que ja els hi convé que hi hagi guerres, perquè tenen una indústria d'armes. Aquest és el nucli. Deixem-ho estar. A veure, perquè hi ha els talibans que tenen armes. Perquè, és a dir, per què? Per què Síria té armes? Perquè algú els hi ven. Aquest és l'inici, el principi i el final. Si això no existís, no hi haurien guerres. Si no hi haguessin guerres, no hi haurien gent fugint. I això es pot controlar des de la Unió Europea, com estan controlant aquest assumpte de la forma que estan fent, encara que malament? Home, a veure, sí. Només que es, o sigui, només que es fes, igual que s'està criticant tot això, es fes una gran crítica social del tràfic d'armes, algú es faria, no? I que fos una vergonya tindre fàbriques d'armes en un país, jo penso, per mi és una vergonya que Espanya tingui fàbriques d'armes. Al final sembla que tot el que en dius únicament es pot fer des de la pressió de la ciutadania, més que des de la pròpia institució. Home, evidentment. I ja t'ho dic, jo crec que el ministre espanyol ha dit que estan en contra de les decisions que s'estan prenent, perquè hi ha hagut una pressió social. Jo penso que sí. Com a mínim tinc fe en que això és cert. Jo penso que si la gent ens mobilitzéssim, tenim força. Ara, canviant de tema, mira el que està passant amb tota la qüestió de Catalunya, que és el que ha fet que el govern català canviés de xip. Grans manifestacions el 11 de setembre. La mobilització de la gent és important. Som la gent, no? I depenen dels nostres vots, els polítics.
Llavors, ara, clar, tu deies, acabem amb el tràfic d'armes. Clar, això és una mica complicat, de bones a primeres. Però és el nucli. És el nucli. Jo penso que s'hauria d'anar però per aquí. Ara, en el moment que ja estan arribant els refugiats a Europa, com haurien d'actuar els governs, més enllà d'intentar aturar el tràfic d'armes, però de moment els refugiats continuarien venint fins que no aconseguissis bloquejar-los. Home, acollir-los, per favor. És que, a més, és un... Ja no perquè estigui escrit en un paper, ja no parlem de lleis. És una qüestió de llei humana, de convivència, de si una persona saps que està passant malament, no la deixaràs en un racó, és d'acolliment, com a mínim acolliment. Així entra en un conflicte, i alguns dels polítics que després signen aquests acords ho parlen, no? Com acollir a tanta quantitat de població, intentar fer que se senti còmode en el país, però que sobretot que estiga inclosa dins de la societat, és a dir, ben adaptada, i no es creen guetos o, no sé, com per exemple està passant en Calais, no? Bé, és que això també ja forma part de l'educació de la població. Clar, això forma part de per què pensen així aquesta gent, perquè des de dalt com s'estan portant, no? Els que han de donar exemple. Per tant, és una qüestió de formació, sí, per sensibilització de la població, digue-li com vulguis. Qui ho hauria de fer? Jo penso que la sensibilització s'hauria de fer des de dalt. Des de dalt, clar. O sigui, si per un costat arribem al tràfic d'armes, a l'altre arribem a l'educació. És que com més educació, menys guerres. És que, a veure, parlem-ne. Ara, com a assemblea, teniu previst alguna cosa properament? O esteu treballant en... Bueno, contínuament s'està fent coses, s'està pendent d'un acte que es farà a Barcelona. És a dir que, i després ara l'altre dia encetaven aquest tema de preparar l'acte que es farà al juny, que a més serà el dia del refugiat, és a nivell mundial, però està a les beceroles. Clar, és que ara venim de l'acte. Encara no ens hem trobat després. Si alguna persona vol sumar-se a l'assemblea, com pot contactar? Doncs a través del procés constituent, per exemple, que és una manera fàcil, que tothom sap on són, i ja està. Però si voleu us donem un correu electrònic i el poseu i ens escriviu. Molt bé, moltes gràcies. De res, a vosaltres.